Mallorquins, primer de tot gràcies per venir. I res, el Mitjà Mallorquins és un conglomerat de mitjans en els quals hi ha els de Balears, l'Estel, Ona Mediterrània, Plomo, mateix algo més, perquè són moltes coses. Vale. I dit això, d'anar amb els sus i... Avui tenim un recital d'excepció. Recitaran la Roser Amis, que ve de Sant Jordi de Barcelona, aterrada just per venir. Tenim en Joan Antoni Serrato, poeta i traductor. Diran per ordre, i premi que vaig veure d'enguany, diran per ordre alfabètic. Després de Serrato deu venir Llebrés, la Maria Rosa Llebrés, poeta i traductora de clàssics llatins i grecs. Aquesta cosa tan necessària per a qualsevol cultura, la Maria Rosa ho fa. Unes traduccions excepcionals dels clàssics de la nostra cultura. Llebrés, llavors deu venir P de Perelló, servidor de vostès, en Pere. Després de la P deu venir la S de Secai, Maria Victòria Secai, poeta, també molt estimada aquí a la casa. Després de Secai ve la S de Cervera, Lluís Cervera, poeta i traductor, el tenim aquí. I per acabar tenim també en Àngel Terrón, en la T de Terrón, poeta i cronista de Palma, amb aquests articles meravellosos que fa el Diari de Balears, que mos conta aquesta Palma des d'aquesta emoció poètica que hi té. I doncs res, començam amb la Roser Amis. Farem dues tandes de dos poemes curtets per no avorrir i donar ritme a la cosa. Vols seure aquí, pare? M'igual. Vols seure aquí? Està lliure. Està lliure. Si vols ir a primera fila, ho veuràs bé. Perills. Si et poses a parlar molt sensual per mostrar les variacions emotives i sensibles de tot el fàstic i el morbo que portes a dins, atenció, tot d'una, corres el risc de semblar una mala vedet de revista. Si les teves fantasies sexuals són inevitables i excèntriques i decideixes confessar-les, tot just començar, vigila. L'altre podria sortir corrent. Parlar del temps i de com ficar-li la llengua a la boca per callar també dona un cert no sé què que diuen que no convé gaire. Però si no dius res, si no fas res, potser per evitar els anteriors inconvenients, és pitjor encara. T'avorriràs tota la vida per ser massa delicada i no te la bescanviarà ningú per un altre. Quan la tarda enlliuri a la nit elemental i directa, t'esperaré en la llum encesa com jo, tota pell, ungles, pèl, amb una cama a cada tauleta de nit i amb un dit entre les cames. I un sospir llarguíssim, si no vigiles, s'escorrerà de seguida que em miris dins el cargol de la teva orella. Començant la segona ronda, vos fa ganes que facem una altra ronda? No sent res? Aquest diu així: passeu, passeu, que l'altra banda del mirall és prou ample. I deixeu que canti meravelles aquesta escriptura, filla del joc dels pares que pensaven que ningú es veia jugar a metges a la nit. Del destape, de les calces transparents de nylon que raspa, esplendorós, la càustica i religiositat, i de les revistes amb portades plenes de pomes i melons que cridaven des del quiosc com verdolaires,
i fascinaven bolets i deien que el sexe ja no és pecat ni cucafera, que el plaer ens fa bé, ens fa molt bé. I per sentir-ho, només cal saber allò que tenim entre les cames. Han passat molts anys i moltes pel·lícules porno per apaivagar ardors i batalles davant dels nostres ulls assedegats d'ençà. I ja ho sabem tot i ho volem tot. Però que algú m'expliqui, si us plau, què us passa ara que si escric mugró, pluja daurada, cony, trampera, parrús, cigala, pelar-se-la, em mireu com si m'hagués de rentar la llengua amb el sabó de les nenes maleducades. Aquest se diu l'ordre és definitiu. Si un home m'ordena els suèters en degradat com un arc de Sant Martí, si apila les calces per grau de transparència dins el calaix corresponent, si emboteja els abrits en aquest forat que algun dia serà un vestidor, o s'ennuega quan li toco el sexe en públic traïdorament desfermada, se m'entelen els ulls de l'emoció. Sé que la meva part masculina ja li hauria dit si vol casar-se amb mi.